Algun periodista ho havia de recollir bé. Bueno, sí. I seguir algun personatge i... Sí, però clar, justament per això vam dir, com a mínim, els hi farem una entrevista llarga que ens expliquin tot el que vulguin explicar-nos. Sí, va, allò, una puja de reunió. Sí. Una cosa i una altra. Sí. Està ben trobat. Venim de lluny, sí. Massa lluny. Però ja on estem, massa lluny. El que ho fa, diu, no sé si és interessant, però clar, totes juntes donen una imatge de país. De país. I a trossos. Sobretot d'aquells anys. D'aquells anys, sí. Aquells anys que eren molt discret tot i molt... Exacte. A més, el dic unes quantes més... frases d'aquelles que posen. Segur que farem algun titular, eh? Ja. Sóc Eugeni Nadal i Salat, vaig néixer a Tàrrega amb una família pagesa, al Raval del Carme. I... Quin any? L'any 1937, en plena Guerra Civil, que la feina, a casa hi havia la mare i més dues germanes, el pare estava a la guerra, i la feinada era sempre aguantar el nen, portar-lo cap aquí, cap allà, que no li arribessin les bombes. No sé si m'ha influït això a la vida, suposo que sí. Neix en temps de bombes, suposo que influeix. En fi, després vaig anar a escola, els tres primers cursos a l'Escola Nacional, que estava allà darrere de casa, i el quart curs ja vaig anar als Escolapis, i allà vaig fer el comerç. El comerç vaig plegar, d'això devia tenir uns 15 anys. Vaig posar a treballar, i vaig treballar en una llibreria-papereria. A Tàrrega mateix, sí. Fins que vaig anar a la mili. Al tornar de la mili, llavors ja em vaig comprar un cotxe i vaig fer de representant durant uns 2 o 3 anys. Després ja em vaig anar a Barcelona, amb una aquí hi havia la Edixa i distribuïdora IFAC. L'encàrrec era fer un arxiu monumental dels Països Catalans i s'havien de fondre tots els arxius, Serrador, etc. I això pràcticament era molt complicat perquè ho fèiem unes fitxes. Quan les teníem ordenades que era a terra, s'hi va quedar doncs, una mica penjat. Aleshores vaig presentar amb un càstig i vaig anar de director de fàbrica a Boldum. Em van fer un curset de 6 mesos intensiu de tecnologia de la confecció i llavors ja vaig anar allà de director de fàbrica a Boldum, que és un poble a 12 quilòmetres de Tàrrega. I bueno, en fi, després d'allà vaig anar a treballar a l'Espluga, també en una altra fàbrica, i als 42 anys em vaig presentar a les eleccions de Tàrrega, vaig sortir elegit alcalde i ja està. Les primeres eleccions, això ja? Les primeres eleccions, el 1979, sí. I ja vaig sortir elegit alcalde i vaig estar 8 anys alcalde. Bé. Abans de començar amb l'etapa aquesta, explica'ns durant la teva infància, joventut i fins aquest any, fins al 79, sí. Com vas entrar en contacte amb la cultura popular o, en tot cas, què vas veure sobre la cultura popular? Com estava la cultura popular en aquella època franquista? Encara? Sí. A l'època franquista, bueno, jo l'últim curs dels escolapis, la literatura, pràcticament me la van fer avorrir, perquè literatura castellana i un frare que no, un escolapi que no, que simplement, bueno, vaig sortir avorrint la literatura. Aleshores, a les golfes de Tàrrega vaig trobar un llibre que se'n diu El cercle màgic del Puig Reventós, Puig i Ferreter, que era d'aquí, de la Selva del Camp, i allò em va obrir tot un món. Jo, per mi, em va obrir un món de Catalunya i també de la literatura. A partir de llavors, doncs, simplement, quan obrien la biblioteca de la Caixa, jo ja estava allà a la porta i fins que tancaven anava llegint tot el que trobava, els modernistes, els noucentistes i després alguna cosa clàssica com Shakespeare, etc.
I allà doncs ja vaig entrar en contacte, no tan sols amb l'Ideró, sinó també amb el país. Vaig començar a comprendre el país i a comprendre i a estimar-lo. Als 18 anys vaig entrar en una escola, en una colla de sardanes, que se'n deia la Brilenca, i van anar amb els concursos de sardanes. Després també a l'Esbart Albada, també doncs, que feien danses també dels Països Catalans ja. A l'Esbart Albada estava lligat amb la dansa de l'Esbart Verdaguer. O sigui, l'estil era del bar, seguia amb les passes de l'Esbart Verdaguer, perquè el director era un director del Banc Central, que el van destinar a Tàrrega, i aleshores ell hi havia sigut director de l'Esbart d'Arenys de Mar, i coneixia el Cubeles. I llavors vam estar sempre en contacte amb l'Esbart Verdaguer, i fèiem la mateixa tècnica, el mateix tot. Es feia l'època aquella, quan a les festes majors hi havia un recital de dansa, i era pràcticament l'espectacle de Tàrrega, perquè tothom hi anava, perquè era molt ben presentat, amb escenografia. Hi havia pintors que col·laboraven també amb l'escenografia i els decorats, i fins que vam anar a la mili, i llavors això ja va canviar. Això de l'Esbart era quins anys exactament? Els anys jo no t'ho sabria dir, però els anys 60 no, era posterior, perquè jo soc de la quinta del 58, per tant, doncs això devia ser doncs abans. Abans dels 60. Dels 60, sí, o sigui, anys 50. 50, sí, els anys 50. Que era l'època d'or del Nelo, de l'Eulàlia, l'Ali li deien. La primera ballarina del Verdaguer es deia l'Ali. Jo fins i tot un dia vaig suplir, estava a Balaguer, va fallar i actuava l'Esbart Verdaguer, i el vam anar a veure, i llavors va fallar un dansari i jo vaig sortir a ballar una vegada amb l'Esbart Verdaguer. Era tot un honor, tot un honor, sí. Sí. Mentrestant, abans d'anar a la mili, vaig tenir contacte ja amb el CC, el Crist i Catalunya, el moviment d'aquells del Jordi Pujol i d'un capellà que ara no recordo com se deia. I m'hi va portar l'escriptor Josep Vallverdú, va agafar amb una moto, va marxar de Tàrrega i vam anar a una reunió clandestina al carrer Ganduixer, em sembla, en una escola que se'n deia, que hi havia els Perenyes que eren de Lleida, que eren parents del Màrius Torres, aquests Perenyes, parents de Xavalia, el Màrius Torres Perenya, i allà, doncs, allà hi havia varia gent que anava fent els seus parlaments, i per primera vegada vaig sentir Jordi Pujol. I a mi em va impressionar, Jordi Pujol em va impressionar, que aquest serà president de Catalunya. Serà president. Va agradar tant i ho vaig trobar tant, i mira, ho vaig encertar. Va ser el primer president de Catalunya. Quan vaig fer la mili, llavors vaig col·laborar amb la campanya contra el Galinsoga, mentre feia la mili. Hi va haver una reunió a casa de Jordi Pujol, es van donar papers i instruccions allà al carrer de dalt, doncs, quin carrer és aquell de dalt, la Ronda, em sembla, General Mitre. I es van donar instruccions i teníem dit, estripar guàrdies, poca cosa, però guàrdies i campanya. Llavors, a mi se va acudir Portalló, el quartel de Guàrdia Civil, i com que estava allà, de la Guàrdia Civil al quartel, de l'exèrcit, al carrer Lepanto, I llavors hi havia dues taules allà al despatx, i com que hi havia calaixos foscos, es va posar que si hi havia la propaganda del Galinsoga. En fi, i així va anar passant. Al tornar a Tàrrega,
Llavors a Barcelona es començava a celebrar el Nadal estil europeu, amb llums als carrers, es començava a celebrar d'aquesta manera. I jo a la tarda, quan vaig tornar cap a tarda, pensava que això és molt fosc. Llavors vam reunir uns quants, que eren més grans que jo, i vam començar a posar llums als carrers d'acord amb l'Ajuntament. Els veïns pagaven les estrelles i el que fos, i llavors l'Ajuntament pagava la llum, pagava la corrent. També es va fer un concurs de pessebres, es va posar pessebres al carrer il·luminats, hi havia gent vàlida el que feia això, perquè hi havia el Castellana, hi havia gent que en sabia. I bueno, així va començar. Després va posar un arbre, es va començar les festes de Nadal. També en aquesta època es va fer la primera parada de llibres per Sant Jordi. Es posàvem d'acord amb unes distribuïdores de Barcelona, ens deixaven els llibres, nosaltres fèiem la parada, que la vam fer allà a la Mútua, allà al carrer Cervera, allà dins de la parada aquella. Vam demanar roses, si tenia roses, que la targa el Sant Jordi encara no hi ha roses, però bueno, vam trobar algunes, les vam posar allà, i es va fer la primera parada de Sant Jordi, podem dir, de franquista. Això era anys 60, més o menys. Sobre l'any 60, això, i això. 60 poc. Sí, jo diria 60 i poc, perquè sí. 60 o abans dels 60, jo diria. Tot això abans dels 60. Perquè el 63, si me'n recordo, es va fer un festival de cançó, de nova cançó, a Targa. Va treure del Romea, que sé que estava el Romea, i no m'encantava anar al Romea, es va portar cap a Targa. Gairebé tot, Raimon, etcètera, etcètera. I això era el 63. Naturalment es va perdre diners. En conclusió, que alguns no van cobrar. Sí, perquè anava així tot. Anava així. Això ho organitzàvem amb el Pi de la Serra. El Pi de la Serra també era una mica llançat. Després hi havia uns altres que no anem tant pel Pi de la Serra. Sí, anem ben. Bueno, amb el Pi de la Serra, si me'n recordo, a casa seva que estava. Casa seva era allà al costat de Santa Maria del Mar. Estàvem per allà. Un tocadiscos a terra. Era tota una època, eh? Era tota una època. En fi. No ho sé, ara on estàvem? Aplicaves Nadal, Sant Jordi... Sí, bueno, la implantació de anar recuperant... Barcelona va començar, llavors anàvem recuperant la festa d'una forma, podem dir, a la catalana, no? Ja anàvem trencant amb la dictadura. I d'això... Després també amb una mestra que es diu Carme Serra, que feia de mestra a les Ventoses, després de venir a Targa, van crear una biblioteca ambulant. Una distribuïdora ens donava llibres en català i nosaltres amb una capsa els teníem allà sota l'Ateneu i els deixàvem, fèiem préstecs. Venia algú i els deixàvem llibres en català i ens els tornaven. Sí. Per a tot això era molt miserable, molt petita, molt encongit, però bueno, llavors pràcticament el català era molt, molt difícil i això era unes petites aportacions personals, podem dir, i de poca gent. Però, bueno. Hi havia Ateneu a la Targa, hi havia Ateneu, i funcionava. L'Ateneu és del 1909, em sembla. Però vull dir que funcionava durant els anys... L'Ateneu era un Ateneu de senyors, eh? No és un Ateneu popular, eh? Però l'Ateneu llavors acollia, com que tenia seccions, acollia l'agrupació fotogràfica, l'Esbart Albada, s'assejava allà. Llavors hi havia un espai, aquí dins, com que era gran, hi havia uns espais que pràcticament eren bastant morts, hi havia uns espais de joc, i allà uns recodos i posaves el que t'interessava, i allà es guardava i ningú ho tocava, i estava naturalment d'acord amb el conserge de l'Ateneu. Llavors hi havia, també era el Prusimón, el senyor Prusimón, sí. Bueno, no ho sé.
En quant als estudis, no sé què és. Sí. Els estudis, jo llavors el venia, després d'això sempre anava, sempre feia repassos, anava a l'Acadèmia Almi, que era un palau modernista fantàstic, el dels Sovies, un palau modernista. Hi havia tota una illa modernista tal que la van anar a tirar a terra. Van anar a tirar a terra d'una franquícia que gairebé no queda res ara. I d'això, i allà doncs, anava, sempre feia alguna cosa o altra. Francès, després vaig anar a l'Institut Francès, vaig fer tres o quatre cursos en francès. Això era, i quan vaig anar a Barcelona, llavors ja, quan tenia 60 anys, llavors vaig matricular al nord-americà per fer anglès i després vaig començar a la UOC a fer humanitats, ja de vell. Sí. Fem mitja pausa, si vols. Un got d'aigua. L'Ignasi Camps, el Ros, Joan Ros. Hi havia... I no ho sé qui més ja, era clandestí tot. Suposo que Jordi Pujol feia uns recorreguts i em tocava tard i tard. Després es va organitzar una mica més, més cap aquí, llavors, vull dir, si tu feies recepció d'antifranquisme, pràcticament sempre tenies la casa plena de gent, venien de tots, de tots colors, perquè es buscaven connexions. A nosaltres, quan ets de poble, tens més possibilitat d'entrar en llocs que no passis de Barcelona perquè n'hi ha tants que no hi entres, perquè hi ha cua. Però esclar, ells ja tenen de venir el que els atén. Allà havia vingut el Max Kahner, havia vingut, jo què sé, gent d'Unió Democràtica, l'Unió Democràtica es bellugaven molt a l'època, no es van, sempre es van tenir, i sempre hi havia una cel·la que es bellugava. Es reunien a la farmàcia del Rubinat Pare, allà, perquè era d'Unió Democràtica. I alguna vegada també havíem anat allà, també ens havien convidat. Nosaltres érem jovenets, hem comparat amb tot això. Esclar, nosaltres no entràvem al nucli, ens convidàvem i anàvem, però moltes coses no les sabíem, perquè esclar, no ens les deien. Però ells també anaven... O sigui... Però... Després va sortir un altre personatge, que és l'Espartico. L'Espartico ja era una cosa més organitzada, llavors es feia... es comprava pedres i es gravava poesies perquè es tenia la idea que la llengua catalana es perdia, que es desapareixia. I aleshores es comprava pedres, n'hi ha una al Castell del Remei n'hi ha una, que hi ha una poesia gravada per dir la llengua si més no quedarà escrita aquí. Era un dramatisme impressionant, la llengua quedarà escrita aquí. I bueno, sempre hi havia gent que col·laborava. Jo, de fet, potser a vegades, llavors em vaig posar més a organitzar coses, això. I però hi havia, per exemple, Josep Vallverdú, que sempre cridaves i venia, sempre. Sempre era un, sempre. El Guillem Viladot, també, no era tan activista com el Vallverdú, però també. Hi havia gent, doncs, que sempre... Havia de fer una reunió... Parlarem de la... no ho sé, del Màrius Torres. Venia, doncs, s'organitzava una conferència a Linyola o a Fuliola o on que sigui. Doncs llavors venia a fer la conferència i ja està. O sigui, l'avisaves i venia. Anava així, tot anava així. Sempre amb telèfonos i d'això i d'allò. Anaves fent contactes per tot arreu per ampliar la xarxa, com les xarxes molts de la guerra no volien saber res ja, que havien passat i han tingut un paper a la guerra, no en volien saber res, i ja dient, ja he acabat, i he tingut una mala experiència, no vull tornar aquí, perquè, esclar, nosaltres érem tendres, començava, però els altres ja portaven molta experiència. I era tot una mica, doncs, de... Una sabata i una espardenya, però és que no es podia fer res més. I, bueno, nosaltres estàvem contents i estàvem contents perquè, mira, sortia un cartell en català i era una gran victòria. Sí, anava així, I era una gran victòria. I, i,
I el d'això, l'Espartico, ja era més... Ja me'n recordo que venia tard amb una moto, que estava a Balaguer, passava els estius a Balaguer, que tenen casa a Balaguer. I a Balaguer hi havia un nucli. Hi havia un nucli important, que estava a dins de l'Església, de l'Acció Catòlica. Jo per Balaguer havia anat el historiador, el Vives, com se deia de nom, el Vicenç Vives, havia anat a fer conferències a Balaguer. Clar, el Vicenç Vives. I hi havia algun altre nucli. Després també, que en aquesta època, quan va sortir el Cavall Fort, llavors el Tremoleda també vam estar en contacte amb el Josep Tremoleda, que era un crac també, el Tremoleda era un crac. I llavors jo em dedicava a fer, com que feia el viatge, em dedicava a fer subscripcions del Cavall Fort. Una aquí, l'altra allà, bueno, teníem bastantes, eh? I anàvem fent, per si fèiem subscripcions. De quin any és el Cavall Fort? 61. Era tot molt cap allà tot, eh? Tot això és, no és a la transició. La transició vam fer d'altres coses, sí. Tot això era abans. No hi havia partits polítics, no hi havia res absolutament, eh? Això del CC, com has parlat abans, sí. No havia sortit cap vegada, això del CC. Jo no l'havia sentit. Això va ser un moviment de Cris Catalunya. Això va ser anterior a la Jou i a tot això. El Galí. Va ser anterior a la Jou. Sí. Jo devia tenir 18-19 anys, no sé quan, quina edat tenia. El Cris CC era Cris Catalunya. Però, llengua, cultura, país, tot era la mateixa cosa. Com? Què fèieu? Tot, sí, era pràcticament la idea era Catalunya, Cris i Catalunya. Era una visió de Catalunya cristiana. No era. Pensa que jo era molt jove, eh? Jo no sabia gran cosa, però esclar, jo estava allà per allà i jovenet no m'explicava gran cosa. Fes això, fes allò, fes allò altre, i, perquè esclar, no. Quan va sortir l'Òmnium Cultural, llavors ens vam dedicar a fer cursets. Nosaltres érem com una antena, entens? Una antena situada a poble. I cada vegada que es feia sortir una cosa, venia cap allà nosaltres, doncs mira, que anàvem col·laborant, el que sigui. Tot érem sempre temes catalans. Jo en temes més, per exemple, jo amb els comunistes no hi vaig tenir mai contacte, que també era una altra línia. Hi havia el PSUC i tot això, que era una altra línia. Estava sempre en la línia catalanista. No em vaig bellugar mai d'aquesta línia catalanista. I llavors això sí, sortia... Els organitzaven l'Òmnium Cultural, curset, doncs què fèiem? Doncs fèiem campanya dels cursets. Hi havia... I així anàvem fent. Si vols, després ja tornem enrere, si cal. Arribem al 79. Abans del 79, però hi ha la constitució dels partits. Ja, sí, esclar, bueno, la transició pura. La transició. Llavors la primera conferència que es fa a Barcelona, em sembla que és el Col·legi d'Advocats, i allà parlen les diferents forces, i cada un es posava el seu ideari. Hi havia tots els líders de l'època, i es posaven el seu ideari. A partir d'allà es van començar els partits, que de moment eren clandestins i d'això. I llavors Jo entro a militar Convergència el 75. Soc fundador de Convergència, perquè el fundador es fa aquí al carrer Via Augusta, en un lloc que es feia cursos de català, però estava fent coses. Hi havia el Comis que feia cursos de català i tot això. Doncs es fa. Llavors, allà es nomena la primera... permanent de Convergència, que eren 30 persones. Entre aquelles persones, simplement perquè era de poble i per cupos, no? Entre el compagno de les dones, doncs entràvem així. Doncs entràvem per cupo. I bueno, jo llavors vaig estar, doncs, al començament dels partits, doncs durant 2 o 3 anys, cada 15 dies feia una reunió als 30 persones. I allà es anava dient. De fet, allà en l'època aquesta és quan es fa la primera manifestació a Sant Boi, que allà discuteixen, in secula seclorum, els partits, a veure qui havia de parlar, qui no havia de parlar. Bueno,
quan estava fet ja veies que no era tan important perquè tot allò al cap de 4 dies només eren 4 que se'n recordaven, els altres no es recordaven de res, ja. La gent no recordava de res. Però va ser emocionant la manifestació de Sopoi, va ser molt interessant, molt maca, perquè la gent no hi havia aparcaments, aparcant per tot arreu pels camps, amb banderes, s'havia d'anar a aquella plaça, però va ser tot com una descoberta. Va ser com una discussió, tu hi eres, va ser molt maco. Els parlaments tots ho aplaudíem tot, anava molt bé, sí. No, va ser molt maco i, bueno, i a partir d'aquí doncs es van anar prenent posició els partits, no? Encara mentre enganxàvem cartells ja estaves exposat a que vingués algú et fotés algun ventallot, perquè sortien els feixistes a la nit i empaitaven demòcrates. Però llavors ve el 79 i jo primer hi havia les eleccions al Parlament, al Senat. Sí, primer és al Congrés. El Congrés i el Senat. El Congrés, sí. Primer els municipals, el 79. El 79, sí. I després hi va haver les eleccions al Parlament. Les primeres, els que van a Madrid, els que pacten els d'allò, no és Convergència. No és Convergència. Els que pacten l'Estatut. La força dominant que hi havia a Madrid a l'època de la transició, la primera eleccions, són els d'Iniciativa. Bé, no els d'Iniciativa, els del PSUC. Tot això a vegades... perquè el que determina pràcticament no són els PSUC, no són els catalanistes. No els catalans PSUC, són els catalanistes de la seva manera. Són el PSUC. I aquí llavors surt l'Estatut de Catalunya. Llavors hi ha les eleccions municipals. I a les eleccions del Parlament, llavors és quan es canvia el signe de vot a Catalunya. Es passa del marxisme o de l'esquerra, podem dir, més radical, es passa al catalanisme. Però tu ja eres alcalde... Jo el 79 vaig ser alcalde de Targas. Explica'ns aquí... Bueno, a la Targa tenia un pressupost molt minso, perquè durant el franquisme, de fet, Madrid i vull dir, els municipis eren com escalets, no hi havia res. Escalets ja, primerament, perquè el franquisme ja no els tenia per gran cosa i després no hi havia diners perquè no cobraven impostos, no cobraven res, i després perquè les últimes tendències, la democràcia es deia menjant els ajuntaments franquistes, perquè és clar que a vegades se sentien amb més poca autoritat per res. I llavors pràcticament hi havia, a Targa es va començar a fer reunions entre l'Ajuntament que hi era, l'Ajuntament franquista, per dir, i d'altres ajuntaments. Perquè, és clar, jo suposo que cada poble és de la seva manera, però els altres ajuntaments, és possible que hi hagués feixistes, però feixistes tampoc no eren, eren gent que s'adaptaven a una sèrie de circumstàncies, però tampoc no. Podies parlar i podies dir això, o sigui, ja teníem, o sigui que ens consultaven coses ja durant el castellà Formiguera, l'alcalde de llavors ens consultava coses el que estàvem els partits que estaven creixent, ens consultaven el que d'això. I l'Ajuntament, doncs, bueno, s'entra allà i jo no començava a treballar, però esclar, no sap res. Has de començar a fer el cartipàs, els de fer diferent, perquè també les necessitats són diferents. I bueno, no ho sé, si ara feu preguntes perquè això... Ens has d'explicar, sobretot en el vessant cultural, tant de la cultura popular com de la cultura general, com es va crear tot el que es va crear, com es va crear. Bueno, Targa és una població que té Orfeo català des dels inicis, des de l'època d'or de l'Orfeo català, però està connectat amb la... Targa és una ciutat de la Lliga, vull dir,
però de la Renaixença, i que per lo tant ja té tots els moviments culturals de l'època. De l'Orfeó, i l'Orfeó pràcticament marca moltíssim la vida de Tàrrega abans de la guerra. I durant la guerra continua més o menys l'Orfeó com a continuar. I sempre allò és un focus de catalanisme, eh? Esclar, el Castellà Formiguera havia sigut president de l'Orfeó. Vull dir, venia d'una tradició, vull dir... Una altra cosa eren els primers ajuntaments franquistes, allò potser era una altra cosa, però els últims es anaven canviant. Per exemple, el primer ajuntament que hi va haver, democràtic, de l'UCD, no van buscar franquistes. Van buscar gent més o menys amb una certa influència targa, per exemple, empresaris, un que feia finestres, l'altre que era un constructor, l'altre allò, però no gent, vull dir, és que de vegades no era tot tan blanc i negre. Ara, l'obligació nostra a l'entrar a l'Ajuntament era no acceptar res del passat, del sistema, perquè si no et perdies. Llavors tu, d'entrada, no havies d'acceptar res del que havia passat la vigília de les eleccions. Havies de trencar. Havies de fer un trencament. I així ho van fer a Tàrrega, oi, sí. Van trencar. I a partir de llavors, doncs, havies de crear una nova política, una nova filosofia de filosofia de govern i també, doncs, havies de canviar completament. Bueno, ja no ho sé, tot això és molt... El primer trencador va ser que de Radio Tàrrega estava dirigit més aviat havia sigut un reducte, esclar, vull dir que ara hi ha gent doncs, que s'havien dedicat a... que havien sigut dels primers ajuntaments, o sigui, eren més franquistes. I llavors es veu que la que n'aportava una locutora, que era Magda Sant Pere, la van acomiadar. La van acomiadar doncs, perquè no sé per què, però la van acomiadar. Llavors el que va fer l'Ajuntament és agafar aprofitar que era una professional de primera línia i la van contractar a l'Ajuntament per fer el full del Casa de la Vila. Amb l'arribada vostra a l'Ajuntament, que teniu molt clar que voleu fer un foc nou, recupereu el carrer com un espai de festa. Per tant, recupereu les tradicions. Com és això? En què us baseu? Quina voluntat tenia, en definitiva? Bueno, el carrer allà sempre es parla, sempre es recupera a partir de la gent. Sempre fent actuar la gent, no l'Ajuntament, sinó la gent. Per exemple, les eleccions del 79 va ser l'abril, si no recordo malament. Sí. Al maig hi havia la Festa Major. Doncs llavors es va convocar totes les entitats de Tàrrega i van dir això és la Festa Major de les entitats. No hi quedava ningú a la Festa Major de Tàrrega al maig. Tot en marxava. Llavors es va convocar les associacions de Tàrrega i es va dir a partir d'ara l'organització la farem entre tots. I llavors es va portar, totes les associacions van fer coses al carrer. I automàticament la d'això ja va canviar, perquè era completament un enfocament diferent. Llavors el carrer ja era el protagonista, perquè es va tallar els carrers, que llavors encara passava cotxes, i es deixava els carrers per les entitats. I un feia això, l'altre feia allò, l'altre. Tothom va fer una cosa o altra, i va ser la primera Festa Major, la del maig. La del maig va ser la Festa Major. Naturalment que hi havia els oficis, hi havia tot això, tampoc no hi vam entrar mai en conflicte, eh? No vam entrar mai en conflicte amb l'Església. Si l'Església feia la seva vida i l'Ajuntament feia una altra, si es tenia de col·laborar, es col·laborava. Per exemple, nosaltres sempre vam anar als oficis, d'allò sempre hi vam anar. Sempre hi vam anar, i sí, havíem de col·laborar. Perquè, esclar, també hi havia la, cal dir que el rector de llavors pràcticament era una persona excel·lent, vull dir, que es podia parlar, vull dir, si deies, no vindrem a missa, i deies, bé, cantants, no vinim a missa, vinim a missa. Vull dir, no feia mossèn Garriga, no feia cap d'això. Tenia una dimensió social molt forta,
molt forta, més que l'Ajuntament, tot el tema social el portava el rector. Per dir, va crear tota l'escola Alba, està creada ell, l'escola de després els Divinos Vàlids, va fer guarderies, o sigui, tot això es va conservar, no? Vam col·laborar sempre. Sempre hi va haver col·laboració. I això doncs va facilitar bastanta cosa, perquè, és clar, eren forces que sumaven. Els amics de l'arbre se'ls va donar que fessin el que volguessin a Sant Eloi, que els amics de l'arbre són els cuidants de Sant Eloi, històricament. Són els amics de l'arbre els que es cuiden de les obres de Sant Eloi i de tot. Naturalment, si fan una obra grossa, ho diuen a l'Ajuntament. La propietat és de l'Ajuntament, però el que porta la gestió dels amics se'ls va donar carta blanca. I llavors van començar a remodelar. A remodelar Sant Eloi també era carrer. Sempre el carrer, però sempre apuntalat sobre les entitats. I això doncs donava resultat. També va començar a sortir llavors va sortir idees. Al maig també s'inauguren els bancs del pati. El que no coneix Tàrrega, que suposo que ara amb la fira hi ha passat tothom gairebé, és un espai d'un passeig, com un saló, i allà hi havia un banc sí, un banc no, cap aquí, cap allà, i la gent sempre es barallava, corria perquè havia d'anar a seure. Llavors, jo vaig anar, amb un viatge vaig fer a Nova York, vaig veure el bar central, i dic, hosti, quina fila de banc més llarga, quina barbaritat, tot això, hosti, que bé, tu, tots els costats del parc central de Nova York hi havia unes files, dic, això, copiar. Llavors es copia Targa i es fa allò. I allò, doncs, bueno, va tenir... I ara, doncs, allò doncs, és un lloc de trobada, perquè tu sempre trobes llocs. Sempre trobes llocs als bancs. Això també és carrer. Un eslògan que era, el carrer també és casa teva. Es mirava que donar prestigi a les dones que sortien a escombrar el carrer. Feies una fotografia del carrer Cabré, llavors fes una entradeta doncs, perquè dies donaves importància. Coses d'aquestes sempre donar coses importants al carrer. Coses, de vegades, quotidianes. No cal grans coses quotidianes. Això, i després es va fer també el tema de les flors, no? Un concurs que hi havia ompliu els carrers de flors, però sempre intentant no fer mal als floristes, al contrari, mirar que els floristes guanyessin la vida. Perquè llavors els floristes, cada florista, agafava, per exemple, el balcó de l'Ajuntament, el va fer doncs, un florista de Targa, l'altre de la Càmera de Comerç el va fer, i la gent posava flors als seus balcons i llavors allò donava una idea d'alegria, una altra imatge de la ciutat. I llavors també, però clar, entremig hi havia persones excepcionals. El que feia els cartellets aquells dibuixos, tot això era el Josep Giribet, un personatge impressionant. Que a més a més tenia una botiga d'herbes. I llavors va buscar una fórmula antiga i va descobrir l'elixir de la llarga vida, que era un licor tamarg dolent, que es feia amb unes ampolles així, i se'l va descobrir, llavors tenia... I bueno, no el venia perquè em sembla que el gastàvem tots els convidats de l'Ajuntament, tots passàvem per allà. Anàvem per allà i es deia, va, llarga vida. I ho tira allò. Però és que el Giribet era així. Era tot un... És un personatge. Llavors, tota aquesta gent intentaves que col·laboressin, eren part de l'Ajuntament. Feien més ells que pràcticament que el mateix Ajuntament. El Castellana, els amics de l'arbre, no cal dir-ho, va renovar tot. El Giribet, amb els dibuixos que feia unes vinyetes, tot això, el Josep Minguell, també estava, el segon ajuntament també va estar a dins, i també feia els dibuixos de la fira, tot això ho feia el Josep Minguell, que també és un personatge també de catàleg, no?
I n'hi havia més. El pare dels Escolapis, el pare Lluís. Que hi havia, no sé, no va ser una cosa, va ser una cosa bastant general. Hi havia moltes ganes d'entrar a la democràcia. Sense això no s'entén, eh? Hi havia unes gràcies impressionants d'entrar a la democràcia. I això s'ha perdut. Totes les sèries d'energia s'han perdut, i això és la llàstima. Que s'han perdut aquestes energies inútilment. Els ajuntaments també eren, en aquella època, eren molt oberts, es van obrir. Que sí, sí. Suposo que no era un tema de tal... Perquè necessitaven, això que dius tu, necessitaven de les entitats, no? Sí, sí, sí. És un fenomen, no? És un fenomen, jo diria que és bastant general, sí. Sí, sí. Però, esclar, això ho s'aprofitava o no s'aprofitava, perquè ajuntaments hi havia que tancaven les portes, que la gent no deixaven entrar, també n'hi havia alguns. Suposo que també n'hi va bé, d'aquests, eh? Però hi va bé molts que van fer això. Mm. Que després tot plegat s'ha acabat. No, es va anar tancant, es va anar tancant, sí. Així, de la festa major de maig, la primera de maig, ja al cap d'un mes, es va portar l'eixida al carrer, sí. L'eixida, la tradició és que obre l'autoritat. L'eixida és una dansa popular catalana de Tàrrega, que es balla al sortir de, o es ballava al sortir de l'ofici de les Santes Espires, que són els patrons de Tàrrega. I llavors surts de l'ofici, al sortir de l'ofici, llavors es balla l'eixida a la plaça. I llavors sempre comença l'eixida l'alcalde. L'alcalde o alcaldessa. Durant la transició i abans, no? No, s'havia perdut ja totalment, en temps immemorials, eh? I llavors es va començar la tradició al maig, la festa major de maig. Bueno, va ser bastant fàcil, tot plegat, perquè jo havia estat a l'ESMAP, tot plegat. Pues sí, o sigui que no. L'alcalde obria, i encara obre, eh? Encara continua això. L'alcalde o alcaldessa obren la dansa, sí. Es va donar molta importància a tot el tema de cultura popular, perquè la cultura popular era un tema de nacionalització del país, no? Perquè, esclar, els concerts de música clàssica estan bé, però el que nacionalitza el país, el que el fa diferent, és la cultura popular i la tradicional. No pots nacionalitzar amb Wagner. Has de nacionalitzar amb l'eixida. I, esclar, tot això es cuidava molt, les flors, el dissol, la cosa quotidiana de la gent, el tarannà de la gent. Vull dir, mirar, doncs, que la ciutat fos neta, també el responsable de la gent que la ciutat fos neta. Vull dir, cuidar el carrer és casa teva, també, no s'acaba. Vull dir, que el carrer també és casa teva. I això també, esclar, vull dir, es anava amb aquesta línia. I tot el que representava el carrer, doncs, es anava potenciant. La festa major va començar aquesta. Al cap d'un any ja va sortir la Fira del Teatre, al carrer. La Fira del Teatre, de fet, és també és copiant sempre, eh? Perquè, de fet, copiar no és cap mal. Si copies bé, no és cap mal. És a Avinyó, que la Fira de Avinyó, va allà hi ha un festival off i un altre oficial. Oficial, Tàrrega no hi podia anar perquè hi havia uns pressupostos i això era res. Però en canvi l'off d'aquello del carrer, doncs allò es podia copiar perfectament. Bueno, perfectament, o sigui, es podria intentar copiar. I llavors això és el que comença la fira. La idea surt d'allà de l'off. I llavors a la festa major del setembre, dels 81. Però m'atreveixo a dir, el maig, el millor del maig, ve Comedians a la plaça. Ah, sí, i fa un cercavila, sí. Fa un cercavila Comedians, sí. Es contracta Comedians, ja. I fa un cercavila. I m'atreveixo a dir, amb el circuit de l'escola, el circuit de la Caixa, quan la Caixa feia circuit escolar, va fer una època que havia vingut grups, clar, jo era nen, i per tant els Escolapis o Sant Josep anaven a l'Ateneu, i Comedians ve i fa un any l'espectacle El Sol Solet a l'Ateneu, no sé si això ho recordes. Això deve ser de la Caixa. Sí, amb la Caixa, amb la Caixa. I crec que voltaves per allà. És possible. Possible. I, bueno, sí, perquè llavors suposo que hi vam veure allò on hi havia agradat i es va contractar ja. Per la festa major. Es va contractar per la festa major de maig, sí.
de Contralida. Llavors, a partir d'aquí, d'aquesta vegada que es fa al maig, a la nit, a la plaça, l'actuació de Sol Soler, suposo que teniu... No, la primera actuació que fa Comediants a la plaça no Sol Soler, sinó que és un que ja, no sé com se deia, que hi havia un calendari que es anava llançant. Però Sol Soler a la plaça no es va fer fins al 80, el 81 dia a la nit, que hi havia el Brossa. Que el Brossa sempre venia, també. El Joan Brossa. El dia que la inauguració de la fira es fa amb un altre espectacle. Es fa amb un altre espectacle, però no es fa amb el Sol Solet. No, això sí, això sí. Però vull dir que primer, una festa major del maig, hi ha un Sol Solet a Targa. Això sí que hi havia. Sí, potser sí. I aleshores, a partir d'aquí, és quan, imagino que teniu relació, naturalment, i proposeu que vinguin. Que vinguin, sí, sí. Com va anar aquesta proposta? Perquè sempre s'ha explicat una mica que des de l'Ajuntament vau convidar comedians a participar en aquest projecte que pensava, que sigui una fira de teatre. Sí, bueno, el començament de la fira és veure els comedians. La fira, una vegada d'això, jo truco per telèfon al Xavier Fàbregues. Xavier Fàbregues he pensat fer això, el teatre, reconvertir la Festa Major de Targa en una fira de teatre. I llavors el Xavier diu, també, molt bé, això el que ho pot conduir bé, el que ho pot fer bé és els comedians. Els comedians. I llavors ell parla amb els comedians. Llavors els comedians venen a una reunió a Targa, llavors es planteja tot el tema de la fira. Ells venen a dir que no. Però quan arriben allà els interessa l'idea i diuen que sí, això pel mateix Joan, eh? Jo vull dir, això el que pensaven abans no ho sé, però ell ho diu. Que llavors diuen que sí i accepten la coordinació, no la direcció, la coordinació de la primera fira. La coordinació no la van voler acabar perquè era un risc, perquè esclar, no hi havia res. I en pressupost hi havia 1,5 milions de pessetes que eren de la Festa Major. Llavors es comença a mobilitzar tot. Comencen a venir grups i grups i grups, cap aquí, cap allà, venen grups, uns pagant, un cobrant, l'altre allò, una gentada per allà. I bueno, esclar, es comença així. El començament de la fira comencen a la plaça amb un espectacle que hi ha un calendari que el van traient per eliminació arribés a la fira. I d'això van començar sols. Jo aquell dia jo vaig anar a regar a Sant Eloi, estava nerviós, vaig pensar, què passa aquí? Me fotran els plats pel cap? Perquè tot era un risc, llavors política alerta, eh? I Targa, vull dir, era complicat els ajuntaments. S'ha vist molt bé el que podies fer, el que no podies fer. I això era un risc. D'anar a la ciutat, al món del teatre, era un risc important, polític. I d'això, i aleshores comencen sols, I la gent al plegar comença a venir cap a la plaça, cap a la plaça, cap a la plaça, cap a la plaça, gent, els mateixos d'allò. I llavors trucaven, i cada vegada la plaça més plena. Llavors hi havia gent que venien dels pobles, que venien, i doncs es van omplint. I es va omplir Targa i no es va buidar. Però no va ser res programat. Va ser tot espontani, la boca a boca. Boca a orella, sí. Llavors va començar a venir gent de... Això el primer dia. El segon dia va venir gent de Barcelona. Llavors venien vestits, encara anaven amb vestits, la gent americana i pantalons i corbata, anaven així. I arribaven allà amb el cotxe, es despullaven, es fotien uns altres pantalons i a córrer. I a córrer. I tothom així. I esclar, llavors, no sé, va ser una cosa màgica. Però esclar, a baix, és que no es coneixia ningú, els comedians els coneixien els que els coneixia. Es coneixien, però vull dir, a la pura dels braus, penjats pel campanar fent ràpel. El Circ Creek també voltava per allà, que actuaven per allà, per la nit feien cap allà. No sé, després hi havia els... I, bueno,
els artistes, per exemple. Els artistes, sí. Per exemple, podria, també hi havia el Bufa Planetes, el... Ah, sí, el Pep Bou. El Pep Bou, el primer dia, el primer fira no va actuar. Ho explicava, me'n recordo encara que si fos ara, allà a l'Ajuntament ha sigut el Brossa, el Joan Brossa ha sigut allà al vestíbul de l'Ajuntament, i el Pep Bou explicant-li l'espectacle. I l'altre, sí, l'altre l'anava animant. I el proper fira ja va venir el Pep Bou fent l'espectacle. Els de la Cubana, el mercat donen duros o quatre pessetes. Però bueno, és que tot el món del teatre es va aglutinar i es va llançar allà. Va ser una cosa que va passar... Llavors va començar a passar tots intel·lectuals, gent d'això, passaven per Targa. Venir. Targa va fer com de revolució. Va ser com revolució. Va obrir tot un món. El teatre popular. El teatre popular. Teatre popular, sí. Et diré noms que ben segur diràs, ostres, és veritat. Per exemple, Marduix Titelles. Ui, Marduix, tant. Marduix eren uns fans de primera, sí. Per exemple, et diré, doncs, el Sèmola Teatre, que primer, sí. Més que Sèmola Teatre, era Circ Sèmola. Teatre La Claca, amb Joan Baixes. O Baixes. I la Calafell. L'Estaquirot Teatre, després musicalment l'Orquestina Galana. La Galana, sí. El Sergi Labert i la Lídia Sopardi. Oh, sí, sí. El Fakir Kirman. El Kirman, oh, que bo, home, oh, que maco va ser allò. És que allò sí. Allà al mig de la plaça Sant Antoni, que té unes flamarades. Aquesta activa. Després teníem el Rocamora, com a titellaires. Tenies el Tricicle, que també et consta aquí. El Tricicle, sí. El Tricicle, de fet, es van projectar aquí, no em fotin massa cas. Va venir aquí i va fotre una fama impressionant. El Tricicle, de fet, sí. Després tenies el Víctor i Gina, si et recordes, que anàvem amb bicicleta. Sí, sí, me'n recordo jo. El Boni i en Caroli, que també eren molt semblants. Havies tingut també... La Cristalem. El Cristalem. La Cristalem i el Pawlowski. Hi havia gent que marxava de Targa, a la fira. Marxava? Per què? No estava d'acord. No ho sé, és molt complex, tot això. És molt gran, la fira. I jo no la tinc tot al cap. La tinc com... La meva fira, però vull dir, no hi arribo tot. Perquè, esclar, vull dir, no. El Brossa posava els escolapis. Primer vas posar els escolapis, després va venir a casa meva. Va estar a casa meva. Però, i els escolapis sempre es picaven amb el pare Lluís, i s'escomen el pare Lluís. I sempre es picaven ells dos, però de bé a bé, eren amics, i d'això. Però el Brossa sí, un fan total. No vam ser amics, amb el Brossa amics. M'enviava els llibres dedicats, que jo, esclar, jo, saps què passa? Que jo em sentia molt petit, perquè, esclar, el Brossa, un dia vaig anar als Premis d'Octubre, el vaig veure que estava als Premis d'Octubre en un hotel, i hòstia, el Brossa, tu i jo, escolta'm, es pensava, el Brossa. I esclar, i després el vaig tenir a casa. Però esclar, jo sempre marcava distàncies amb el Brossa intel·lectual, perquè esclar, jo no sabia... Però no m'apreixava el Brossa, sí. Al Brossa hi ha una dedicatòria del catàleg de la Fira del Teatre que per escrita pel Brossa, del Brossa és una joia. Per mi, perquè diu, comença que ell i jo veiem les coses diferents, però ho fa amb una metàfora. Però després és quan la gent passa davant del poder, també ho explica,
que la revolució és quan el poder està més al servei de la gent i no la gent al servei del poder. Gira el poder. I això ho escriu. I això va ser una mica el miracle de Targa. El model és aquest. És un model de festa. No dic que se l'inventi Targa, sinó que és un model de festa. Barcelona hi ha la Tatxé que des dels primers, de la primera fira està allà sempre i és l'encarregada de les festes de la Mercè i ella ho està traspassant aquí tot. No ho han reconegut mai. Però les festes de la Mercè moltes s'inspiren en Targa, de la fira de Targa també. Però bueno, tot això, això ja està fet. Fira de Manresa la fan des d'aquí esta casa, des de dalt, el Lluís Puig, i lloc aquella noia tan xerraire, i copien tot el de Targa, però copiat, eh? Tots els esquemes estan copiats de Targa, però copiats amb lletres, vull dir. El Mercat de Vic comença a Lleida. Comença? A Lleida. Comença a Lleida i es fa una edició a Lleida, que quan hi havia l'Oronic d'alcalde. Jo estava a la Diputació. I llavors ens van posar... Jo estava molt en contacte amb els que portaven cultura a l'Ajuntament. I llavors va dir, es pot fer la fira del mercat. I llavors va venir un de la Generalitat i va demanar permís i va dir... Ja, a Lleida ja no el feien perquè hi havia el Siurana, llavors va demanar permís als dos per portar això a Vic, i llavors es va portar a Vic. Però la idea aquesta neix a Lleida. La primera fira es fa a Lleida. És una rèplica de la Fira del Teatre, de fet. Però tota la Fira del Teatre neix amb una sabata, amb una espardenya, no donen mai diners, no te la donen mai seriosament, la Generalitat se la ven mai seriosament, fins que arribi el Ferrer. El Ferrer sí, Ferrer es posa a la disposició total. El Ferrer total. I llavors treu tot un dèficit que hi havia, perquè hi havia milions de dèficits, era molt complicat. Hi havia diners d'ells, llavors es posen aquell bareto al pati, saps allò? Allò per recollir diners. Recollir diners. Perquè no hi havia diners. Llavors, però es van endeutant, la fira es van endeutant. Llavors, quan arriba el d'allò, el treu tot des de la Generalitat. Acabi la Fira de Vic, neix pràcticament des d'aquí, des d'aquesta casa. I Manresa neix d'aquesta casa. És un model inspirador, acaba sent un model inspirador però amb un altre plantejament. Amb un altre plantejament. Amb un talonari. Sí, el d'això, això neix aquí tot, neix d'aquí. Neix d'aquí, ja està, ho pot fer des d'aquí. Però la Fira de Targa va ser una cosa que la va fer la gent, jo diria, més que... va fer els protagonistes, jo. Els protagonistes són els... És que no es pot entendre la Fira de Targa com es creia el model de festa, però un creador, hi ha un que hi posa un fil, que sóc jo, però ho fan els teatreros i la gent. Això ho fan així, i és així. Al revés, per exemple, quan ara parlàvem de la Fira de Vic, del Mercat de Vic, el Mercat de Vic es fa des d'aquí, s'organitza des d'aquí, sempre en pressupost. El de Manresa també es fa des d'aquí, però a Targa ho fa la gent, els teatreros, sense suport, sense diners. Perquè hi havia aquella falera de voler-ho fer, no?, per part de tothom. Aquella necessitat de fer... La gent necessitava manifestar-se, necessitava manifestar-se en tot Catalunya, però resulta que la majoria d'ajuntaments i a vegades les cúpules, més que parlar de la gent, els polítics, si tu te'n recordes, parlaven qui era més demòcrata aquí. Te'n recordes que sempre diuen, tu no ets demòcrata perquè això, sempre estaven amb les democràcies, no treballaven la gent. I allà es treballa la gent, i el sortir, i això llavors allò explota tot Catalunya.
tot Catalunya escolta, perquè tot passa per allà, eh? En 4 o 5 dies passa, les primeres passa tot Catalunya per allà, tot. Tot. Uns per espiar i els altres per convenciment, pels espiar també hi eren, eh? I després ve l'assemblea de Torino ja, eh? Ai, l'assemblea de Torino, el Piccolo Teatre, i després venen tots el director de la Bienal de Venècia, allò de l'Àngel dels comedians, allò es comença al campanile de Venècia. És que hi ha una relació internacional impressionant. És que si no és impossible que la Cristalem actuï en una plaça i al mateix temps a l'altra plaça actuava el Pavlovsky. Amb un frac per la Cristalem, van anar cap allà a l'Ajuntament, que tot passava el vestíbul, li donava un conyac perquè estava fotuda de fer perquè va fer un striptease. Allà, amb el Brossa. El Brossa també sempre en primera fila. Però jo vaig veure el Cristalem, el d'això, amb el Brossa al costat, i el pianista aquell, el Carles Santos. Aquí el d'això i aquí el Santos. Clar, tu. Però esclar, pensa que jo em considerava de poble i que no havia vist mai el món per un forat, eh? I després, esclar, jo mirava el Brossa com si fos, jo què sé, i és que el tenia al costat. És que... No, estava content, però no se posava els fums al cap perquè pensava que estava en un lloc que no corresponia. Jo sempre vaig pensar que estava en un lloc que no corresponia. Les circumstàncies m'han portat a conèixer gent que jo, per la meva vàlua, no els hauré conegut mai. L'aportació de Tàrrega al món, això. Jo diria que sí, ha portat un model de festa, eh? Ha portat un model de festa. I a més hi cap tot, eh? Ara, i de fet, hi havia ratllat un teatre grec a Tàrrega. Estava ratllat sobre un mapa. I llavors em va venir un de la Generalitat que li tenia un remanent i diu, farem el teatre. Però no hi havia projecte. Si no, ara hi hauria un teatre romà, d'arri grec. En quin lloc has estat? Al castell? Al castell. Escolta, és apassionant, eh? Però volem parlar de més cosetes, com per exemple la Fira de l'Escultura al carrer, que és un altre projecte recuperant el carrer, aquesta mirada urbanística. Sí, bueno, és que el carrer no es pot entendre si tu no estàs obsessionat amb l'urbanisme. El carrer sol en si no és res. L'urbanisme és el carrer. Però el problema primer s'ha de fer uns carrers i uns espais adequats. Ara, de fet, com que l'urbanisme va tant de pressa, es fa molt disbarat. Abans l'urbanisme era molt lent i pràcticament tenia una utilitat, l'urbanisme clàssic. L'urbanisme modern, de vegades, es fan urbanitzacions i a vegades al mig d'una plana es foten allà. Esclar, això desfà la ciutat, no fa la ciutat, sinó que la desfà. I llavors allà això es va tenir molt compte amb el tema d'urbanisme. El tema d'urbanisme vol dir que si ve molta immigració no hi ha bosses d'immigració. Per exemple, a Tàrrega, ara actualment, ha vingut molta gent, però no hi ha un barri que sigui un gueto. No hi és, perquè és perquè està cuidant l'urbanisme. I esclar, llavors amb això l'escultura hi lligava amb això, perquè l'escultura et fa llegir l'urbanisme d'una altra manera. Bé, no únicament hi ha una Fira de l'Escultura al carrer, que van ser 4 edicions, crec. 3, sí. Però això generava en paral·lel un enriquiment cultural, com podrien ser unes jornades que es van fer de debat, que va venir el Cristo. Sí. En cas del Cristo, però també tenies l'Oriol Buigas, que també va estar present, o tenies el cas del Brossa, que també va estar present, o tenia el Giral Miracle, que va estar amb aquestes jornades. El Giral Miracle va estar junt amb el Cristo, que és el que va portar el Cristo, el Giral Miracle. El Cristo va venir a explicar un publicament d'unes illes de no sé on. Va fer un diapositives allà a l'Ateneu, va fer una exposició d'això. Va venir ell i la seva dona, en venir després. I la Fira de l'Escultura jo diria que tenia més trajectòria per la ciutat, em refereixo. Perquè a vegades el tema del teatre és més efímer, però el tema
el d'allò és una discussió més marcada, més pautada, l'escultura i tot el que és l'arquitectura. Tenia més recorregut en quant a pòsit de la ciutat, perquè a vegades l'espectacle del teatre, quan es fa, desapareix, és un teatre d'efímer, però en canvi el de l'escultura no. Però bueno, no va poder ser perquè encara no hi havia prou estructura i els que van venir, quan hi va haver canvi d'ajuntament, doncs, van considerar doncs, que no valia la pena fer-ho. Però jo considero que hauria tingut més recorregut que la mateixa, que el mateix a Fira del Teatre. Especialment perquè hi ha l'Escola de la Geofísica, que són una de les quatre que hi ha a Catalunya, i allò doncs, podia ser un element important, important en quant. Era interessant. L'última fira va ser espectacular, perquè hi havia escultures impressionants. Les escultures, el pacte era que no s'hi deixin cap a Targa, perquè posar una escultura al carrer és una responsabilitat que ha de passar pel ple. No es pot fer les escultures, perquè té un llenguatge entre provoca un llenguatge que no és qüestió d'imposar-lo, sinó que és qüestió de pactar-lo, que sigui més elaborat. I llavors, sota les escultures, quan s'acaba la fira d'escultura, desapareixien totes les escultures desapareixien. Algunes s'ha quedat perquè no l'han vingut a buscar, però llavors s'han emplaçat al Reguer. Al Reguer n'hi ha una i d'altres n'hi ha altres, sí. Mentrestant, això de l'escultura, llavors hi havia l'escultor del Rufino Mesa, que era de Reus, que aquest estava molt interessat a fer coses de pedra, uns tòtems. Agafava pedres de 2 i 3 metres, llavors les elaborava, em sembla inspirant-se en alguna cosa, en alguna cultura nord-americana, o no, no nord-americana, americana, no sé d'on. I va fer tot, doncs, va posar 30 escultures plantades al Reguer, al riu, en un espai que hi ha. I bueno, les deixava allà, nosaltres, l'Ajuntament només li pagava la pedra, el transport i tota la manipulació la feia ell de franc. Llavors, quan també va... Llavors, el canvi d'Ajuntament va desaparèixer. Les escultures ara n'ha quedat, em sembla, una o dues. Però tot està sempre el mateix, el carrer, la gent, el llenguatge, la comunicació de la gent i la poble, el poble, la gent. La gent és la base de tot, sempre. Sempre. Ah, sí, Israel, sí, Israel, els cementiris són preciosos. A la vall de Josafat hi ha un cementiri a Israel, que mires la vall de Josafat i a les cendres jueus, és preciós, sí. Preciós. Bueno, això no vaig tenir temps de fer-ho, eh? Jo hauria fet un cementiri a fora, amb terra, que tothom s'enterrés a terra. Però com que ja hi ha molta terra, que tenia uns problemes, doncs es va agafar tota una finca i pràcticament fos un cementiri i adreçat, inspirat-se pels cementiris jueus, que són preciosos. El de Josafat és fantàstic. Però això ja no... no vaig tenir temps. Es va crear, mentrestant, es va crear l'Associació de Judaïsme Català, es va crear a Targa. Ah, sí? Sí. En combinació amb el Museu de la Corona d'Aragó. I també es va crear allà, va venir jueus americans, perquè buscaven una sinagoga medieval. Si haguessin trobat la sinagoga, hi havia un lloc que popularment es deia que hi havia una sinagoga medieval. Llavors es van posar d'acord en contacte amb els jueus americans i van venir i van dir, si hi ha aquesta sinagoga és medieval, la reconstruïm nosaltres. Però no hi va ser. Clar que Targa, clar, vull dir, Targa tampoc no era neutre en aquest cas, perquè en una nit es van matar 300 jueus i es van enterrar. Es van matar 300 jueus. O sigui que, esclar, també hi havia un antecedent una mica tràgic. I llavors, però bueno, un reconeixement, un contacte amb el món israelí, perquè Targa jo la considero bastant jueva. Targa i Cervera són jueves. Són comerciants jueves, sí. I d'això, i llavors sí, venien els d'això, venien d'Amèrica, sí, sí. I després va venir un que estava a Madrid,
que llavors havien baixat de Madrid perquè encara no hi havia relacions, un que era un delegat de no sé què, que després va anar a Israel i va tenir un càrrec important. I també hi havia, sí, sí, no, no, hi havia relació. De l'etapa dels serveis territorials, vols explicar alguna cosa de... Bé, bueno, l'etapa dels serveis territorials va estar administrativa. El que passa que, esclar, en cultura popular es va... Sí, no, no, sí, es va fer. Es va fer, per exemple, en l'època aquesta es va crear, va sortir els castellers, el grup de castells va sortir a l'època aquesta. Va venir el Joan Grau a explicar, precisament el Joan Grau d'aquí del departament, va venir a explicar en un barri de Lleida que se'n diu els Pardinyes, de quina forma es feien els castells, i llavors amb el barri d'aquells es va crear el grup de castellers de Lleida. Sí. Mentrestant també es va fer els moros i cristians. Els moros i cristians, bueno, els moros i cristians ho va fer uns germans que tenien com una botiga allà al carrer Cavallers. I bueno, ells van ser els que ho van d'allò, però nosaltres també hi vam donar suport. Perquè des de cultura, si més no, jo veia que Lleida era un punt de contacte, era un punt de fusió de cultures. I llavors que la cultura de València entrava molt bé, i que es podia, allò de l'estudi general, si l'estudi general l'han posat a Lleida, que lligava tota la corona d'Aragó, va ser per alguna cosa. Doncs llavors Lleida té alguna cosa d'aquestes encara. Llavors es va bombardejar bastant amb conferències de cultura popular, sistemàtiques, que va venir especialistes de tot arreu. I sempre es feia com allà, es feien... Bé, ni gent interessant. I llavors es va tenir... El concepte de cultura popular, doncs, es va... Jo diria que la van potenciar. Naturalment, que sempre hi ha diferents coses. Hi ha diferents gens que quan es belluga una cosa, hi ha gent que de seguida torna, ve cap allà i s'hi apunta. Els pintors d'aquests amateurs van venir tots. Va haver una florida de pintors amateurs impressionants. A partir d'això de la cultura popular. La cultura popular fa miracles. Fa miracles. Jo no sé com la gent, els polítics no ho han vist encara, perquè fa miracles. Jo sempre m'he basat, els anys que he tingut càrrecs, vull dir, responsabilitats polítiques, sempre en la cultura popular. Sempre ha sigut el meu eix. Fa miracles. I per què? Per què ha sigut el teu eix? Per això. Perquè ho considero que és important. Primerament per catalanisme. Si no pots fer catalanisme, és la cultura popular. Però després és perquè és veritat. Perquè toques les sensibilitats de la gent i la gent actua. Els toques, per exemple, els pintors, que no em fotia cas perquè un pintava aquí i l'altre allà, doncs es van agrupar ells, escolta, i van fer exposicions, van fer coses, van fer una mà de coses de por. És així. Després, després també es va col·laborar també amb les comarques. Es va crear, per exemple, el Pallars Sobirà, abans de fer el d'Ansàneu, hi havia un festival de dansa catalana. I van els es va fer un festival de dansa. Allò jo no sé si va tenir continuat o no, però suposo que no, perquè després que va derivar cap al d'Ansàneu. A l'Alta Ribagorça es va també, conjuntament amb el Consell Comarcal, s'organitzava un solistes a l'Alta Ribagorça, perquè les esglésies romàniques aguantaven un solista de primera línia. I llavors això era també potenciava el romànic. La Vall Fosca era la poesia a la Vall Fosca. Poesia a la Vall Fosca. El Segrià, que és aquest punt de contacte, eren bandes de música. Les bandes de música, el Segrià. I alguna altra d'aquestes. També es va organitzar, conjuntament amb els Reiers, una anada dels Reiers de la Pobla de Segur fins a Tortosa. Van baixar Rais,
des de la punta des de dalt al Pallars i van anar a Tortosa, amb etapes, eh? I abans es feia etapes, es va fer una etapa, no sé si a Lleida, una altra, no, una altra per baix, dos o tres, una a l'Ebre ja. No, no, allà al Lebre aquell que hi havia els templers, allà. A Miravet ja es va fer una altra etapa, una altra d'això. Llavors es feia tota una festa, es feia d'això, de reies. Llavors, mentre tant feien un trajecte dins del riu, eh? Però allà feien la parada. I a Tortosa sembla que van anar de Garcia fins a Tortosa. Però llavors allà s'implicava tothom, eh? Això també va ser bonic. El cartell el va fer el Josep Minguell, també molt maco. Feia uns cartells preciosos, sí, Josep. Sí, sí. No sé, hi ha d'altres coses. No sé, l'associació també de... Van fer, que tu hi eres aquell dia. Els campaners... Sí. Si t'hi fixes, aquest país estava molt desorganitzat, perquè tens de comptar que a Catalunya no hi havia una associació de judaïsme català, fa riure, eh? Però no hi era. Bueno, bé. Ja, és que jo no dono l'abasta, perquè són tantes coses que em disperso. No té una línia, això té. Ara, no, l'urbanisme per mi és molt important. L'urbanisme és molt important. Un bon urbanisme seriós i sense especulacions. Vull dir, a l'urbanisme de Targa ningú hi va posar la mà. Ningú. També era una època que et deixaven fer, perquè els primers 4 anys deixaven fer tothom, eh? Perquè tothom tenia por. Els primers 4 anys, el que no vas fer els primers 4 anys, després ja no es podia fer. Els primers 4 anys ho podies fer tot. Perquè llavors la gent no deixa el... Però es va fer un urbanisme que és seriós i bé. I, mentrestant, també el monument als països catalans es va fer. Bueno, no ho sé, jo... No, brutal. Ja. Sí. Hi ha alguna cosa? Sí, alguna cosa que vulguis dir o recordar. És que m'agradaria, doncs, compartir tal cosa. Ara et ve la memòria que no he dit tal cosa. Bueno, no ho sé, suposo que... Bueno, el tema valencià, sí. El tema valencià, doncs, anava als premis d'octubre sempre, llavors allà vaig conèixer l'Alfaro, també el Liceu Climent. Una altra vegada el Climent ja em va convidar, em va presentar amb el Joan Fuster, i el Joan Fuster es va convidar amb una paella a l'Albufera. Hi érem 4 o 5 allà. Hi havia l'Oriol Pidecabanyes, després el director de la Ciclovia Catalana, i va fer una paella allà. I el Joan Fuster deia, tu també ets pancatalanista, deia, tu també ets pancatalanista, es deia pancatalanista. Sí. I vam estar a casa seva. I bé, vull dir bé. I amb el Faro ja no hi vaig tenir més contacte, amb el Faro. Amb el Faro, no, amb el Joan Fuster, no, però amb l'Eliseu sí que no he tingut contactes ja. Sempre parlaves d'aquesta mirada mediterrània. Això, sí, això és... sí. A veure, això sí, això és el que és l'urbanisme és mediterrani. El dir mediterrani vol dir gent. Vol dir contacte, vol dir carrer, vol dir contacte humà. Contacte humà, el dir mediterrani és això. Llavors l'urbanisme que fèiem a Targa el va batejar com un urbanisme mediterrani, perquè sempre es tenia en compte el contacte humà, el contacte sempre humà. Els bancs, els arbres, tot això té importància. Té importància tot, és un urbanisme integral. Integral que també entrava la festa dins d'aquest urbanisme, perquè era un urbanisme integral. Les fonts, també pots afegir les fonts d'aigua, el fet de posar... Ah, sí, fonts, hi havia fonts d'aigua, llavors es posava fonts d'aigua, diferents, petites, molt, tot molt senzillet, no massa monumental, tot molt senzill. Però llavors, què passava? Que aquella font d'aigua, aquell carrer, el personalitzava.
cada cosa que poses en un carrer per detall, primer és el traçar, però després els detalls personalitzen el carrer. I la gent, la canalla, amb això s'hi fixen i creixen amb aquella imatge, se l'enduen sempre, tota la vida. Tots tenim imatges del nostre carrer, hi havia una cosa que potser només la veiem nosaltres, però que era petita, però que ens la recordem. Sí. Els fanals sí que es van fer, sí, els fanals també. Així es van fer un model de fanals. Se'n deia el Blau Tàrrega. I es va posar amb un artista i va fer una línia de fanals. Però això ja s'havia de comercialitzar i tot això. Però hi ha un carrer que el fanals Blau Tàrrega, sí. I els fanals. És que es tocava tot, eh? Vull dir, era un... I el que havia estat allà amb els escultors, hi va haver escultors molt bons, però on que ara és el Plensa. El Plensa hi va estar 2 anys, totes les escultures. Una cosa va fer un mòbil penjant, va penjar un mòbil, va penjar una ferralla, una cosa penjada. Ja has dit moltes veritats, diguéssim. Sí, això és, bueno, són les meves veritats, però... Bueno, sí, home, clar. De totes maneres, no pensis que tothom, que la gent estigui d'acord amb mi, eh? No pensis, eh? Bueno, això sempre vull dir, no pensis que tot fos flors i violes, eh? Ja. Que... Però, bueno. A mi un dia em va dir, això que has fet per Targa ha anat bé, però per tu no ho sé. El que ho fa, diu, no sé si és interessant, però clar, totes juntes donen una imatge de país. De país, sí, sí, sí. I a trossos. Sobretot d'aquells anys. D'aquells anys, sí. Aquells anys, clar. Aquells anys que eren molt tot, molt discret tot i molt... Exacte. I a més, has dit unes quantes frases d'aquelles que posen. Segur que farem algun titular, eh? Ja, ja.